Bon dia, conseller, alcalde, regidors, regidores, amics i amigues membres del patronat, cedents, proveïdors i totes les persones que formen part de la comunitat de la Fundació Josep Pla, que avui, una vegada més, us heu concentrat aquí. Fa un mes presentàvem la biografia de Josep Pla en aquest mateix espai. Fa poc més de tres mesos celebràvem els 50 anys d'aquesta entitat. Fa poc més d'un any el conseller també ens acompanyava a la recepció dels fons Selecta, de l'editorial Selecta, cedits per la família Roset Borràs. Fa poc més de 25 anys es va celebrar l'Emplà, va ser una fita extraordinària. Fa quasi 25 anys s'inaugurava una exposició permanent i aquesta seu on ens trobem ara. Avui és tan sols una fita més en aquest camí. Nosaltres seguirem, és un dia més. Any nou, exposició nova per nosaltres, però vida la de sempre. Com veieu, és un seguit d'esdeveniments importants que en els darrers temps, en els darrers mesos, se n'han produït uns quants de rellevants. Començava esmentant la biografia, aquest acte dels 50 anys, la recepció dels fons Selecta. Coses que, per exemple, o esdeveniments que han donat un salt de qualitat, ens han permès consolidar el centre de documentació, difondre la figura del Pla més enllà del cercle del nucli de lectors planians, combinar noves lectures, i semblaria que això ha passat molt recentment, però en realitat és una feina, és fruit d'una feina de molts i molts anys, d'un equip molt consolidat que hem pogut veure que ha generat moltes i moltes complicitats. Jo fa 2 anys i mig que sóc al capdavant d'aquesta institució. Sabia que agafava una entitat que estava en un bon moment, però realment en aquest procés de renovació de l'exposició permanent ha estat molt demostrat la qualitat del grup que m'acompanya. Vull començar només, primer, agraint a les institucions el seu suport. I no és un formalisme. Totes les institucions que ens donen suport, començant per l'Ajuntament de Palafrugell, que des del primer dia ha sigut nosaltres que ens dona suport, que ens ha ajudat moltíssim en tot el procés de renovació de la seu on ens trobem per donar cabuda a l'exposició permanent. També a la Diputació de Girona, que hi és des del primer dia en el patronat, i a la Generalitat, representada avui pel conseller Joaquim Nadal, que també ens dona suport any rere any. Finalment també el Consell Comarcal del Baix Empordà i també hauríem d'esmentar el suport de la Fundació La Caixa. Una exposició permanent no és una exposició de 3 mesos. Volem que duri molts anys. La que teníem fins ara n'ha durat 24. No sé si arribarem a tants. No sé si resistirem renovar-la abans, almenys jo personalment, però en qualsevol cas ho farem quan convingui. Vull donar un agraïment especial, després em referiré a algunes persones més concretes, però un agraïment especial als proveïdors. Els proveïdors que ens han donat suport. I aquí vull fer una aturada i donar una reina especial als proveïdors de Palafrugell, que són els que sempre, encara avui, aquest matí, deien, escolta, si necessites res, ahir trucaven, oferint-se a donar-nos un cop de mà. En aquest sentit, jo a mi m'ha superat les expectatives. Vull donar també les gràcies a Carles, que després ens dirà unes paraules al dissenyador d'aquesta mostra, amb els quals hem treballat cols a cols durant molt de temps, ja ens coneixíem, després ho comentarem, però la importància d'un dissenyador és clau en una exposició permanent i tenir un dissenyador que porta, que ha col·laborat amb l'entitat durant molts anys i que coneix la figura de Pla com la coneix en Carles Fargas ha estat un actiu imprescindible. I això, evidentment, no ho fem sols. Xavier Pla, biògraf de Pla, estudiós, director de la Ràdio Josep Pla, membre del patronat, professor de l'Estat de Girona, i especialment 3 dones fantàstiques. Una és Anna Aguiló, que tenim aquí, que d'alguna manera ha comandat la nau fins i tot fins avui, en certa mesura, perquè ha donat aquest suport i ha estat fins a l'últim moment fent qualsevol cosa que fes falta, totalment a disposició. I 2 persones més, que ja us he dit que quan vaig entrar a aquesta fundació, una de les qüestions que vam comentar amb l'Anna, que vaig preguntar, l'equip es mantindrà? I em va dir, quan ella plegava, i em va dir, sí, l'equip pot continuar. I vaig dir, si no, no. I la veritat és que
la Mireia i la Marta han estat aquí, fa res. I portarem cap a l'ocasió, des que avui ho farem cada 25 anys i prou. Sí. Una bona pregunta. Ara sí. El Mas Pla és del segle XIV. Tenim un capbreu del segle XIV. La família Pla ha mantingut el llegat amb una continuïtat durant tots aquests segles. La importància de la continuïtat. Pla deia, l'única manera de lluitar contra la terrible invasió de l'oblit, de crear una memòria col·lectiva, és recordar infatigablement el que alguns homes, és a dir, el poble, han fet una mica més enllà dels interessos particulars immediats i petits. Això ho deia el pròleg dels Homenots, la segona sèrie. Per nosaltres la continuïtat és un valor clau. La continuïtat és la que ens dona una trajectòria, una coherència que hem volgut mantenir. Però això no vol dir mantenir-se estàtic allà on eres, no moure't mai. Sinó al contrari, la continuïtat implica renovar-se, adaptar-se. En el cas de Josep Pla, en els darrers 50 anys, especialment els darrers 25 anys, hem tingut la sort d'acumular molt de coneixement, molta documentació. Si penseu que la biografia té 1.500 pàgines, us podeu imaginar el volum sempre que tractem de Pla. Realment, la quantitat de documentació, la quantitat d'informació que hem anat acumulant, analitzant, interpretant, tractant, és el que ens ha permès fer aquesta exposició que avui us presentem, titulada La passió d'escriure, Josep Pla, 1897-1980. Us proposem una nova mostra que incorpora més espai. Com heu vist, a la planta baixa, avui us hem rebut i heu dit que no podeu fer gaire res més que mirar les fotografies de la sala d'actes. Hem traslladat tota l'exposició al segon pis. Li hem donat el doble d'espai. És més accessible, és més participativa. Podreu remenar coses, us convidem a remenar, us convidem a obrir calaixos, us convidem a obrir portes, us convidem a tocar pantalles. Us convidem a que intenteu examinar tot allò que us vingui de gust. Perquè és una exposició a la qual, malgrat que hi hagi pantalles, també ens agrada molt el paper. Reivindiquem el paper, la biblioteca i el centre de documentació. L'exposició neix d'una necessitat de donar resposta als interessos, a les inquietuds del públic, de les noves generacions, mostrar les connexions de tot l'univers planià. No amagar, o sinó posar sobre la taula, explicar, perquè ara tenim més informació per poder-ho explicar bé, algunes de les qüestions que potser ara tenim més clar com explicar-les, les relacions sentimentals, la família, el pas per la guerra, els anys de la guerra. En fi, totes aquestes qüestions intentem donar-hi resposta. Totes aquelles qüestions que els usuaris durant aquests anys han dit, i com és, i el Mas Pla es pot visitar? I la guerra què? I les dones què? Doncs tot això hi hem intentat, en la mesura del possible, donar-hi resposta. Una exposició permanent és la introducció a la figura i a l'obra de Josep Pla. I per tant ha de ser forçosament sintètica. Algú hi trobarà faltar coses, d'altres trobarà que algunes estan sobredimensionades. Era una aventura i hem hagut de triar. Tot allò que d'aquí uns mesos puguem fer millor, podrem retocar-ho, perquè per sort és una permanent i podrem retocar-ho. A l'exposició trobareu un recorregut circular, doncs, quan pugeu al segon pis començareu per l'esquerra, i trobareu un àmbit dedicat a l'autoretrat. Josep Pla sempre va jugar la seva imatge pública amagant la seva autèntica biografia, la seva personalitat, aquestes màscares. A la primera part, el primer àmbit, està dedicat precisament a això, a l'autoretrat, a aquesta imatge. I trobareu aquest entorn més íntim, més familiar, des d'on neix Josep Pla. A continuació, podreu fer un viatge pels llocs de Josep Pla, per la geografia. A la Fundació Josep Pla ens agrada molt la vinculació entre el territori, entre els llocs, el paisatge i la vida i la literatura. I hem fet un recurs que us permet navegar una mica pels llocs més significatius de la biografia planiana i que us permet també situar-vos al voltant de la seva trajectòria. I això ho combinem amb la documentació que acredita, que d'alguna manera il·lustra
tot aquest apartat biogràfic, íntim, de formació, de relacions amb els seus amics, i aquesta vida literària. París era una ciutat ideal per fer la vida literària, deia el Pla, però és que jo crec que el Pla va fer la vida literària a tot arreu on anava. I a partir d'aquí trenquem la línia cronològica i iniciem un recorregut temàtic. Els gèneres, les coses vistes, aquesta proposta literària, tot allò que es veu, sigui en forma d'article periodístic o en forma de llibre, pot ser transformat en literatura. I allà trobareu una mostra, mentre també està veient tots els esdeveniments convulsos d'aquest segle XX. El segle XX marcat per les dues guerres mundials, per una guerra civil, però molts altres esdeveniments que clar hi eren per explicar-los al lector català. I això sortia a la premsa i després ho convertia en llibre. Una vegada tenim aquesta proposta literària, ens situem en els temes de Josep Pla. Hi ha la ferida de la guerra, l'any 39, i tota la lluita contra l'oblit a través d'un projecte literari. Una lluita per recuperar la connexió amb aquest món d'ahir que s'esfondra i que Pla, a través de la paraula, intentarà salvar i preservar. El paisatge, la tradició, la gastronomia, són temes essencials de l'obra de Pla sobre la qual pivota. I l'altra part, l'altre gran tema, són els personatges, les persones, els humanots. Humanots, que alguns van tenir humanot i d'altres van tenir biografia. I alguns no van tenir ni humanot ni biografia, però es van immortalitzar gràcies a la literatura de Pla. Ja veureu a què em refereixo quan ho descobri. Una vegada sabem els temes, com ho fa això Josep Pla? Com escriu? Com ho fa? Us proposem que ens endinsem en el taller de l'escriptor, en aquest patchwork que fa Pla a partir de la sèrie de documents que podeu observar, obriu calaixos, veureu recursos, toqueu pantalles i a partir d'aquí observeu. I això no ho feia sol, sinó que també hi havia uns editors que l'acompanyaven i que li donaven consell. I en l'obra completa Josep Pla es consagra. Arriba un moment que és el moment de la vida ondulant. Pla diu a la Soler Serrano, jo dentro de uns anys no sé d'on estaré, si estaré aquí. I Soler Serrano diu, o aquí. Diu, deje. Josep Pla sempre trencant les expectatives. Allà veureu el reconeixement, la consagració a partir de l'obra completa i com després ens trobem amb tots aquests amics coneguts que van acompanyar aquesta posteritat. I a la part final us demanem que després d'aquest univers planejat us convidem a entrar a l'espai íntim, al Mas Pla. Tenim un audiovisual preparat que us convida a sentir i experimentar una mica què és visitar el Mas Pla. Visitar el Mas Pla com és avui i amb les empremtes de Josep Pla. Un audiovisual que podreu entrar en grupets de 12, 14 i que tindreu al final és el colofó. El que us demanarem llavors és que aquells planejats, tots els que sou aquí, sabeu la importància del Mas Pla. Potser molts de vosaltres o alguns de vosaltres ja ho heu estat, altres no. Però és una inquietud, un interès que hem anat percebent durant tots aquests anys. En qualsevol cas, això és el recorregut de l'exposició. Nosaltres us convidem a descobrir-la, que cadascú s'ho miri. I avui, com he dit abans, us demanem que l'exploreu. Nosaltres estarem amatents, intentarem resoldre qualsevol dubte tot l'equip. I, evidentment, ens podeu fer arribar allò que no us agradi, que us convenci, que podem canviar, etc. Que nosaltres tot això ho notarem i ho canviarem i ho resoldrem. Perquè ja ho he dit, és una exposició permanent i que ens permet anar-ho ajustant. Ens mantindrem, com he dit, any nou, vida de la de sempre, doncs exposició nova, vida de la de sempre. Ens mantindrem fidels a la nostra missió de preservar i dinamitzar un llegat, de ser la porta d'entrada, el punt de referència de l'univers planià i de ser, com avui es veu, un punt de trobada de totes i tots els planians. Avui gaudirem, gaudirem molt. Nosaltres estem molt i molt contents. I demà continuarem fent. Gràcies. Vull demanar ara, sisplau, que m'acompanyi aquí al costat, el dissenyador de la mostra, Carles Fargas. Molt bé. Aquí el tenim. Gràcies. Poso el micro. Perquè quan pensàvem en l'acte d'inauguració ens vam adonar que la importància que té el disseny i el grafisme i tot el que vam convocar allà, l'empremta. Carles Fargas, jo crec que ahir contava, quan tornava cap a casa, no us dic l'hora,
pensava en els anys que ens coneixem, jo crec que vam començar fa molts i molts anys, i ara hem fet, aquesta és la quarta, cinquena que fem junts, entre mi s'han fet moltes altres aquí a la Fundació Jordà. Per tant, és una persona que té un bagatge, ens interessava el seu bagatge, no com a acadèmic, no com a expert, sinó senzillament per haver anat introduint-se així. I amb una qüestió, una particularitat, que en Carles Fargas ja estava en el disseny de l'exposició anterior. I la primera pregunta, li llançaré tres preguntes, no sé si vols dir alguna cosa prèvia, o vols dir tu? No, perquè ja n'has fet spoiler de tot el que podia explicar ara que ve, des del punt de vista de la trajectòria. Fes pregunta, però... Però a partir d'aquí, el que crec que podem preguntar, o ens pot preguntar la gent, és què significa o què implica haver estat en una exposició, la permanent, fa uns anys, la que ja hi havia, i dissenyar el de la nova, que mantenim que no. Primer començaré una mica per emmarcar el que representa per mi la col·laboració amb tots aquests anys amb la Fundació. Són quasi 24 anys. No m'he convertit en un expert en plat, però sí que diria jo que m'he convertit en un membre de la família de la Fundació. Algú així com el cosí dissenyador. És cert que n'he après de pla. I n'he après, i és una qüestió que jo quan em pregunten com a veure, tots sabeu, o quasi tots sabeu, que la realitat dels equipaments patrimonials en aquest país no és la que hauria de ser. I aleshores quan em pregunten, per models, o per exemples, per maneres de funcionar, sempre poso per exemple la Fundació Josep Pla. Perquè, malgrat la limitació dels recursos, que sempre són limitats, el rigor i la manera de fer, que a mi em costa de definir, però que la noto quan haig d'assumir l'encàrrec del disseny de l'exposició, per mi és exemplar. Perquè abans del dissenyador ha d'haver-hi un plantejament rigorós i un procés de treball a nivell de documentació, bàsicament, també és rigorós. Aleshores, quan sortien exposicions de petit format, com les que fèiem aquí a la Fundació, a la sala d'exposicions temporals, però que generen realment coneixement. No? I aleshores, si estic treballant amb aquests projectes i tenen coneixement, evidentment que algú s'ha de dir. Més enllà de l'aspecte més emotiu, més personal, no? Aquesta mena de tancament de cercle, no? D'haver començat dissenyant en aquests moments amb el meu soci, en Toni Garau, ara ho he fet ja sol, perquè ja cadascú ha seguit el seu camí, és evident que a mi el que em ve és tot aquest procés a partir del qual s'ha anat generant coneixement i s'ha anat acumulant. Això al final ha fet més difícil fer l'exposició, perquè sumem la complexitat del personatge, de la seva obra literària, amb la complexitat del procés d'arribar a conèixer coses de clar, en el moment, i sobretot, bueno, o a més, et surt una biografia que són 1.500 pàgines, la riquesa i la és descomunal. Una expressió que ha de ser una força sintètica, per on ho entoves? En el nostre cas, jo vaig gaire ho defineixo a través de dos eixos o de dos objectius. Humilitat, és a dir, no ho podem explicar tot, no sabríem com explicar-ho tot, què podem fer? Donar pinzellades que ens permetin, i que permetin al visitant, cadascú construir el seu contacte. I això com ho fem? Una mica també, ja ho he explicat en francès, no? Explotant l'esperit tafaner que tenim tots i que en el cas de plans permet, o almenys és el que intentem, que el visitant pugui mirar una mica més enllà d'aquesta màscara que explicarà en francès. I per tant els recursos, ja sigui físics en formes de, ja ho veureu, no? En formes de finestra, en formes de calaix, el plantejament dels elements audiovisuals són d'alguna manera espiells, són mirades cap a un més enllà de la màscara. Jo gairebé no tinc per explicar. No? Segur que no. Us podria comentar només un detall. O sigui, Carles, les seves aportacions, ara té els mèrits, però en algun moment a mi us he de confessar que m'ha fet obrir els ulls. És a dir, ostres, anàvem cap a una banda i en realitat ens equivocàvem. Tenia una mirada externa, però que alhora tenia aquest bagatge, ens servia també per posar-nos a tots una mica allò. Et volia demanar... Són anys, sí, prou, sí, però no és més mèrit. Sí, però, i molt d'ofici. Bueno,
Destacaries alguna cosa? Podries destacar alguna cosa? De l'exposició? Sí. Ara mateix... Jo què valoro de la meva feina? Però és que he aconseguit un cert equilibri de recursos. Tornem a dir-ho, no hem tingut tot el pressupost del món com per poder tirar coets i fer una cosa fantàstica. Però hem fet una cosa fantàstica, jo crec que amb més intel·ligència que recursos. I, com diuen els futbolistes, i em seguireu posant-los com a exemple, en el meu cas, parlo en el terreny de joc, el meu terreny de joc és el que veureu a la segona part. Si voleu explicar, demanar qualsevol pregunta, qualsevol cosa, doncs estic a vostra disposició. Moltíssimes gràcies, Carles, i gràcies a tots. Gràcies. És el torn de l'il·lustre alcalde de Palafrugell, Juli Fernández. Gràcies, gràcies. Bé, molt bon dia a tothom, conseller, regidor, regidores, conseller comarcal, amics i amigues. Deixeu-me que abans de començar feliciti, faci una salutació especial a les dues persones que he trobat avui aquí, que feia des que les veia, que eren Ferran i Lluís Molina. Agrair-li que estigui aquí tots nosaltres, animar-vos a que segueixin doncs, lluitant i a veure si ens podem seguir veient moltes vegades. Bé, com ha dit abans en Francesc, és obvi que durant els últims mesos aquí hem fet, com que ja recordi, tres actes, vam fer el 50 aniversari, hem fet la presentació de la geografia i estem ara aquí fent aquesta renovació de la posició permanent. Això vol dir la vitalitat d'aquesta fundació, la gran feina que fan, no només la direcció actual, com ha dit ell, sinó tota la direcció anterior també i tota la gent que fa possible, que és la gent que treballa a la fundació, que facin aquesta gran feina. Per tant, jo el primer agraïment al reconeixement és a la direcció per la gran feina que estan fent. I jo no parlaré de la posició perquè crec que ho ha fet en Francesc i també en Carles i també vosaltres la veureu a dalt, però sí que és, vull parlar de la figura d'en Pla, de què representa en Pla i la fundació per Palafrugell. Evidentment, a ningú se n'escapa que en Pla, la figura d'en Pla és superior al que és el propi municipi, traspassa Palafrugell molt més enllà. Però sí que a nosaltres ens porta aquest fet diferencial, aquest fet de prestigi cultural, que si ho sumem això amb tots els diferents actius que tenim a Palafrugell en el món cultural, podríem parlar de la Fundació Pla, podríem parlar de la Fundació de la Casa, de la Museu Bonsur, la Fundació Tom Shark, la Fundació Marató, la Fundació Puixart, tenim molts actius que això ens pot fer que Palafrugell sigui, i és una aposta clara, el referent de la cultura, no només de la comarca, de la província, i poder més enllà. Crec que l'aposta estratègica nostra és fer de la cultura un element de referència, la cultura, paisatge i territori com a element diferenciadors del nostre municipi i que això sigui el que faci que el nostre poble sigui cada vegada més atractiu. Per tant, jo no tinc gaire més a dir que agrair-vos la vostra presència. Estic convençut que quan pugeu a dalt veureu i quedareu meravellats d'aquesta renovació d'aquesta posició permanent. Tot i que hem trigat 24 anys, crec que la feina que s'ha fet ha sigut molt i molt bona. No sé si la propera renovació haurem d'esperar 24 anys o menys, dependrà més o menys dels documents que puguin anar sortint i sobretot el que ens trobem en el camí. Per tant, quan jo com a alcalde us animo a seguir treballant, tindreu sempre el suport de l'Ajuntament. Sàpiguen que l'Ajuntament, jo ho vaig anunciar en el seu moment, estem molt a punt de tancar l'acord per la compra d'aquest habitatge que hi ha al col·lindant. Hem reservat de futur, perquè pensem que és una aposta estratègica. Estem ja acabant els últims, diguéssim, detalls amb la propietat per fer o bé fer compra o fer una permuta. I en tot cas, després sí que posarem l'edifici, la casa, la funció de la fundació, per decidir tots plegats quin és el millor projecte que podem. Per tant, jo us animo a seguir treballant i que sabeu que tenim tot el suport de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde, i per col·laborar l'acte, l'honorable conseller Joaquim Nadal, conseller de Recerca i Universitats. Gràcies, Francesc. Senyor alcalde, conseller comarcal, regidora, regidors, director de la Fundació, exdirectora, membres de la Fundació, amigues i amics. Palafrugell és la massa mare de la vida i de l'obra de Josep Pla. Un gran escriptor que va ser un enorme periodista i que sumant les dues vessants va fer una obra
permanentment renovada i reescrita i reelaborada en un tallar i enganxar que anem a saber què hauria passat amb el pla d'un ordinador a la mà. Perquè si ja feia el que feia manualment, imagineu-vos, en fi, és igual. La qüestió és, hi ha una cosa que torna sempre a l'obra de Pla i que el fa arrelat a la terra, al terreny, al lloc. És el projecte d'una banda i extenent una mica Sant Sebastià. No? Ell dona voltes i voltes i voltes sobre l'entorn més immediat, les ondulacions del paisatge, pujant o baixant de Sant Sebastià, i defineix l'atractiu enorme d'un paisatge que, com que hi estem familiaritzats, potser l'hem acabat no trivialitzant, però fins al paisatge de cada dia, i en mans d'un escriptor, i a la ploma de l'escriptor, es transforma en una altra cosa. De fet, l'obra de Josep Pla, Francesc Monter ja ha fet un esment, està fonamentada, d'una banda, en alguna continuïtat indestructible, patrimonial, segle XIV, fins la família Pla i els descendents de Josep Pla tenen cura del Mas Pla i tenen cura del llegat Pla i col·laboren amb aquesta fundació i se'ls ha d'agrair tota la seva contribució, i aquest fet és una de les bases de l'obra i de la vida de Pla. Un altre que s'expressa molt directament en la seva correspondència i també ara en la biografia en Xavier Pla, és la manera com Josep Pla, sigui on sigui, té la família al cap. El pare, la mare, en Pere, la Rosa, la Maria, i els va escrivint junts o separats, i amb una orella perquè fa malament els negocis, i a l'altra li parla d'alguna qüestió del món del sud i Portugal, i en un altre li explica on passarà el Nadal i no podria venir fins al Nadal de l'any que ve, i permanentment és la continuïtat des d'una discontinuïtat. Jo quan em vaig llegir la biografia d'en Xavier Pla, va arribar un moment que vaig pensar, perquè en Xavier Pla ens hi porta, a pensar que l'any 39, i quan torna d'Itàlia i de Donosti, i de l'Espanya franquista i entre Barcelona, hi ha un canvi radical de vida. I que en Pla es reclou el Mas Pla. Però és veritat. I fa estades. I més o menys ho comparteix el seu referent de vida. Però té casa a l'Escala, té casa a Cadaqués, i no para de moure's. I del 39 cap aquí fa un munt de viatges. Dos o tres vegades a Buenos Aires, Nova York, a Israel, Kuwait, jo què sé. No para, no para. Per tant, el pla abans de la guerra i el pla després de la guerra és una permanent discontinuïtat sobre la base d'una continuïtat sòlida, patrimonial i familiar. Jo crec que aquesta dialèctica explica molt bé el personatge. I després, i amb això acabo, ahir vaig anar a Tarragona a clausurar un congrés de joves historiadors organitzat per l'Institut Ramon Muntaner, que agrupa i coordina els centres d'estudis d'història local. I, com us deia, els joves historiadors, hi havia 150 inscrits que havien presentat comunicacions, i traieu-vos-ho del cap. No existeix la història local. Tot és local. Perquè cada cosa passa en un lloc. I la dimensió literària, en el cas de Pla, o històrica, en el cas de Pierre Vilar, o de Jaume Vicens, o de qui sigui, és la capacitat de convertir allò que passa en un lloc en una interpretació, en una anàlisi de valor universal. L'obra de Pla és tremendament localista moltes vegades, en el sentit positiu. No és gens provinciana i no és pejorativament localista. És ancorada en l'àmbit local, és arrelada en l'àmbit local, però és pura literatura d'àmbit i de valor universal. De tal manera que si avui hi hagués alguna capacitat de fer-ho,
el més gran homenot que es podria escriure, no sé si vaig o farà un dia, seria un homenot sobre el Josep Pla. De manera que allò que fa la Fundació, allò que ha explicat l'alcalde que fa l'Ajuntament de suport a la Fundació, és una aposta, allò que et diuen guanyar i guanyar, traduït malament de l'anglès, però en fi és una aposta guanyadora, i per la Fugir l'alcalde a més s'ha extès amb tots els altres elements de caràcter patrimonial i equipaments patrimonials que té Palafrugell. Bé, doncs és això, no? De tots els equipaments de caràcter cultural, començant per aquesta casa, que té Palafrugell, defineixen l'arquitectura d'un projecte cultural de valor universal. Aquesta és l'aposta i aquest és el valor afegit que Pla aporta cada dia, pàgina a pàgina, lletra a lletra, paraula a paraula, a Palafrugell. És un valor, és un patrimoni que hi ha d'aquell municipi que gira l'esquerra. Hi ha hagut un temps de divorci entre no parlaré de cap cosa, entre Dalí i Figueres. I si Figueres es distancia de Dalí és una insensatesa. Perquè el que ha de fer és enganxar-s'hi i capturant-lo, i incorporant-lo en el discurs de ciutat. Ja ho heu fet, ho heu dit, aposteu per comprar la casa del costat, aquesta és la gran aposta. De tal manera que, simplement en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, sabeu que ens teniu al costat, sabeu que creiem profundament en tot el que hi ha al darrere de l'obra de Pla i de la Fundació Josep Pla, i que seguirem apostant per ajudar, col·laborar, contribuir, i ho faig en nom meu, en nom de la Conselleria de Cultura i en nom de tot el govern, perquè ho sabeu explícitament, i hem estat, fins i tot a vegades, malgrat algunes resistències burocràtiques que ho volien impedir. Però som aquí, i volem ser, i voldrem continuar sent tant temps com calgui. Per molts anys. Bé, ha arribat el moment, podreu començar a pujar al segon pis. Les dimensions de la casa són petites, per tant tenim preparat també una copa de cava per si algú vol agafar una mica de forces, prendre una mica una copeta i després anar pujant amb tranquil·litat. És el segon pis, pujant, ja ho veureu de seguida, cap a l'esquerra i tornareu a sortir. Podeu pujar per l'escala o per l'ascensor. Lluís, hi ha un entorn de paraula en un segon. En Lluís Molines? Suposo que m'entendreu amb el micro, perquè tinc una certa dificultat. Bé, jo voldria explicar la història de com se va salvar el llibre Peix Fregit, temes palafrugellencs del Pla. Aquest llibre estava, feia molts anys, a la biblioteca d'un senyor, un gran senyor, col·leccionista, que tenia restaurant més, i bueno, tenia el millor del Pla, se considera que tenia el millor del Pla. I jo, en aquella època, com que teníem una botiga d'antiguitats a Don Ferran i veníem llibres antics, o sigui que també és una pinzellada a la cultura de Palafrugell, van passar jo, que encara estava perfectament bé fa molts anys d'això. Em passava davant de la casa museu d'aquest senyor que es mantat, vaig sentir una olor de fum impregnant, i vaig mirar i vaig veure un piló de llibres que s'anaven sucarrimant. Vull dir que no es va tenir pietat. Vaig preguntar a la senyora que va heredar tot allò i va dir, diu, ah, això la família
diu, en sentit que podem fer no el que vulgueu, jo no m'interessa, ho direm, o sigui, d'acord tots, el fills de l'hereu i jo, ens posem d'acord perquè vagi a la bessura. Jo vaig dir, per favor, a la bessura. I al veure que era el peix fregit, me'n vaig posar nerviós i vaig dir, per favor, jo m'ho quedo això. Jo us ho pagaré, però, per favor, no ho tireu a la bessura. Adjudiqueu-m'ho a mi. I vaig pagar allò de la teva punxada, m'ho vaig quedar amb una vitrina i va ser la joia de la corona, diguem-ho així, aquest peix fregit de pla que és el llibre on parla de les coses de Palafrugell, de les coses del nostre poble. És un llibre intimista, diria jo. Però és un llibre de Palafrugell i per això el vaig voler salvar. I estic content que s'hagi salvat i puguem-ne parlar avui aquí, en aquest homenatge que està en Emport. Jo estic bastant atropellat, com podeu veure, però tinc el plaer d'haver-ho pogut veure. Gràcies.